Hola, famílies. Som a la Factoria de l'Aigua, l'espai de tinkering del Museu de les Aigües. En aquest vídeo us explicaré com treballem aquí, a la Factoria, i us donaré alguns consells perquè podeu muntar el vostre taller de tinkering a casa. Som-hi? Comencem per les eines. Aquí ens passem el dia construint, muntant i desmuntant, provant i tornant a provar per resoldre tot tipus de reptes. I és que el tinkering consisteix exactament en això, en pensar amb les mans. Quines eines creieu que seran les més importants per fer tot això? Un tornavís? Un martell? Una clau anglesa? Doncs cap d'elles. Perquè, amigues i amics, en un taller de tinkering necessitem, sobretot, molta imaginació, unes mans disposades a treballar, uns pocs materials i una actitud molt positiva. I com que estic segura que de tot això no us falta res, ara us explicaré quins passos hem de seguir a l'hora de resoldre un repte. En primer lloc, començarem preparant els materials. Tots els materials que tenim al nostre voltant ens poden servir. Només cal que aprenguem a mirar-los amb uns altres ulls. Per exemple, aquesta goma d'enciam, que és fina i elàstica, ens pot servir per unir dues peces. Aquest CD vell, que és prim i rígid, ens pot servir com a base d'una estructura. I aquest rotlle de paper de cuina, que també és prim i rígid però té una altra forma, ens pot servir per fer-hi passar l'aigua pel seu interior. Així que us convido que feu un tomb per casa a veure què hi trobeu. Fins i tot podeu tenir la vostra pròpia caixa de tinkering on aneu guardant els diferents materials i objectes que trobeu per donar-los una segona vida. Ara ens plantejarem el repte i ens farem dues preguntes. Una, quin és el nostre objectiu? I dues, què volem aconseguir? Per exemple, avui ens hem plantejat un repte relacionat amb l'utilització de l'aigua com a font d'energia. Sabem que l'aigua té molta energia. És capaç d'empènyer coses molt pesades i transportar-les ben lluny. I ens preguntem si la podríem utilitzar per propulsar un vehicle, una moto, un cotxe, un coet. Podria propulsar un coet? Un cop tenim el repte identificat, arriba el moment més emocionant. Posar-nos a treballar per trobar una solució i assolir el nostre objectiu. En aquest cas, fer volar un coet amb l'aigua. I com ho farem? Doncs molt fàcil. Amb els materials que tenim, començarem a construir i trastejar. Segurament haurem de fer més d'una prova perquè no tot ens sortirà la primera. Potser hem de canviar uns materials per uns altres que ens funcionin millor. O fins i tot repetir el muntatge. Però no passa res, no tingueu por a equivocar-vos. No hi ha una única resposta correcta ni un camí marcat. Es tracta de fer assaig-error fins que assolim el nostre objectiu. Sí! I un cop hem assolit el nostre objectiu, a més de celebrar-ho, és important que reflexionem plegats sobre com ha estat el procés. Quines dificultats ens hem trobat durant el camí? Com les hem resolt? Què hem après sobre els materials que hem utilitzat? Fent-nos aquestes preguntes, segur que ens adonem que hem desenvolupat moltes habilitats i que hem après coses importants que podrem aplicar per resoldre els propers reptes. Famílies, ja sabeu tot el que havíeu de saber per iniciar-vos en el món del tinkering. Ara és el vostre torn. Recordeu que es tracta de jugar, d'explorar, de passar-vos-ho bé. Deixeu-vos endur per les vostres mans i el poder de la imaginació. Comencem? Moltes gràcies.